Molt bona tarda i benvinguts a una nova edició de l'Hospitalet en Joc. El cap de setmana ens deixa, com sempre, molts resultats, però també una altra gran alegria, i és veure el gran aspecte que oferien el poliesportiu municipal del centre Marcelí Maneja i l'estadi municipal, que van tenir la millor entrada de la temporada. Saber l'Hospitalet i centre d'esport l'Hospitalet es jugaven molt, van fer una crida, van fer respectives promocions, i el resultat va ser poder jugar amb l'escalfor i els ànims de la ciutat. Sens dubte, és el camí a seguir. Dit això, ens posem amb els titulars del programa d'avui. El centre d'esport l'Hospitalet supera l'Olot pel 1-0 i se situa a 4 punts del líder. El gol d'Arbel López, al minut 5 de partit, va donar la victòria als riberencs. Un triple de Gerard Sevillano a l'últim segon va significar la victòria del Sant Andreu Clima Club Bàsquet l'Hospitalet davant el Salou. L'equip de Claudio Jorquera agafa aire en la lluita per evitar el descens. Permanència assegurada del Rugby Club Hospitalet després del triomf davant el seu Barcelona per 20-3. Partit marcat per la pluja i el fang que van deixar el terreny de joc quasi impracticable. Encara hi ha lliga. L'Hospi va superar l'Olot 1-0 i retalla 3 punts més al líder, cosa que deixa l'equip de Joan Sánchez a només 4 d'aquesta primera posició. I Kralkézar, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Andrés, a 4 punts i molt contents. I avui no estàs sol. Tenim el gran delegat del centre d'esport l'Hospitalet, en Joni Perea. Joni, què tal? Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Com vas veure el partit? Bé, vas veure bé. Vas patir? Una mica. Bé. Anem precisament a analitzar aquest partit, però abans, com sempre, repassem els marcadors de la jornada de la Tercera Federació i la classificació. Comencem per el Pobla de Mafumet 1, Girona B 1. Victòries locals del Badalona, de la Fundació Esportiva Grama, de la Muntanyesa i del Sant Cristòbal. Victòries visitants, en aquest cas, del Prat al camp del Castelldefels i del Vilassar al camp del Mollerussa. Com dèiem, l'1-0 de l'Hospi contra l'Olot. I, per últim, un empat entre el Paralada i l'Escala a 1. La classificació queda liderada una setmana més per Olot, 54 punts, però l'Hospi, en té 50, ja està a només 4 punts l'equip de Joan Sánchez. Vilassar de Mar és tercer, consolidat en aquesta posició l'equip de Peque, amb 43 punts. Prat, 36. Reus, 35. Són els equips que estan ara mateix a posicions de play-off descents. Després trobem la Muntanyesa, 34, el mateix que el Peralada, i que el Badalona, amb 33, el Tona i l'Escala, amb 30 la Fundació Esportiva Grama, Pobla Mafumet és dotzer amb 28 punts, els mateixos que el Mollerussa, amb 27 trobem el Sant Cristòbal, amb 26 el Girona B, i en posicions de descens la Rapitenca, també 26, el Vilafranca 23 i últim classificat el Castelldefels amb 22. I com dèiem, va ser un partit molt petit, va ser un partit molt ajustat, però afortunadament va ser amb victòria de l'Hospi 1-0. Iker. Sí, va ser victòria 1-0 i aquí veiem l'inici del partit, que sens dubte va ser, doncs, penso que dels millors minuts de tota la temporada, m'atreveria a dir, de l'Hospi, en uns primers 15, sabent que van ser molt, molt bons. Ja va començar molt bé al minut 2, tenint aquesta ocasió claríssima, i dos minuts després arribaria el gol de Super López per posar-nos per davant, en un inici que va ser boníssim. Inici brutal, efectivament, Joni? Correcte, no, inici. Va ser brutal, sobretot al principi de partit, i veiem precisament aquí el gol d'Albert López, excepcional la jugada de Rubi per la dreta, i la rematada d'Albert López. 8 gols porta ja Albert López, és el màxim golejador de l'equip, Iker. Sí, a poc a poc, la temporada passada ja va fer gols, i aquesta temporada ja ha superat la seva marca de l'any passat, i fent a més gols que són golaços. Per tant, molt contents del rendiment d'Albert, també de tot l'equip, que com diem va començar superbé i donava la sensació que arribaria al segon als primers 20 minuts del partit. Sí que és cert que el pas dels minuts, lògicament, també va significar que l'Olot a poc a poc reaccionés. La primera part es va acabar segurament més en camp ofensiu de l'Olot que no pas de l'Hospi, perquè, insistim, el conjunt de Pedro Dolera va anar reaccionant, tot i que tampoc van crear un perill molt i molt i molt i molt evident a la porteria de Liaga, que va estar molt segur, va estar molt, molt sobri en tot moment Adrià Liaga, però tampoc hi recordem grans, grans aturades, però sí molta seguretat. Però en qualsevol cas, insistim, a partir del minut 30 jo crec que l'Olot va ser qui més va dominar el partit. Sí, superada la mitja hora van començar a arribar més, com dius. Aliaga sí que va fer bones intervencions com aquesta, va haver d'aparèixer una mica més, però l'Olot estava apretant més, i no sé si el Joni a peu de camp com ho va veure aquests minuts quan avançava la primera part. Sí, jo vaig patir més a la segona part. La primera sí que em recordo una bona parada d'Aliaga, però no va ser un patiment molt gran.
El descompte sí que va ser una mica llarg, però bueno, jo crec que vam tindre el partit bastant dominat. Hi havia sensacions que hi havia una mica de por dels dos equips a arriscar massa, no? Sí, perquè segurament l'Olot, clar, l'Olot continua amb 4 punts d'avantatge, vull dir, tampoc havia segurament de fer bogeries i provocar que tenir excessius forats darrere que poguessin provocar el segon gol del centre de l'Espoli Hospitalet. Són imatges ja de la segona meitat, aquesta ocasió que és... Al final l'Albert insisteix molt i al final, quasi de casualitat, hagués marcat el segon gol, que hagués estat brutal per l'Hospi. Sí, anava bé aquest respecte, com dius, perquè l'Olot al cap i a la fi seguiria líder, seguís el resultat que sigués, i el gol a Bereix en aquest moment estava empatat. Aquesta també va ser molt perillosa, que semblava que l'Òscar s'anava sol davant el porter, però bueno, amb 1-0 era un resultat que dins de la derrota era la derrota que més signava l'Olot, per tant havia aquest punt de respecte entre els dos i que el gol a Bereix queda empatat, per tant en cas d'empat a punt serà la diferència de gols el que decideixi el campió de Lliga. I per cert, precisament per això, veurem, perquè també és complicat acabar amb els mateixos punts, evidentment, però estaria bé que l'Hospi no deixés mai d'atacar i intentar buscar el màxim gols possibles per tal de tenir un gol a Bereix a favor. Aquí és una de les jugades polèmiques. Després parlarem una mica més de la polèmica, però aquí va xiular l'àrbitre al final quan faltaven... Ja havien superat el temps, però sí que és veritat que era un 2-0. Faltava una contra, no? Era Òscar Gómez i algun jugador més, no me'n recordo qui. 2-0, va xiular. Tu et mostres comprensió, Joni, jo la veritat és que des de fora em va indignar una miqueta. Sí que és veritat que podia haver allargat una mica més perquè es va perdre bastant de temps, però ja t'ho he dit, t'he de dir uno más. Llavors, si no t'ho dius un 7, passava el 7, doncs bueno, mira, que em queda la victòria. Ets positiu i ets comprensiu i et dic que... Des de la nostra posició, no sé, Iker, tu què n'opines, però jo... A mi em va saber greu que xules al final aquell moment. Home, ara mateix guanyant ahir em dona una mica més igual, però clar, en la hipotètica situació que acabi la Lliga, que empatem a punts i que sigui aquest 2-0 que no va poder ser, potser sí que ens en recordem d'aquell final de partit. Imagina't. Bé, anem a sentir primer, ara seguim analitzant aquest Hospi-Olot, però anem a sentir primer les declaracions dels protagonistes de la victòria 1-0 del centre d'Espoli Hospitalet davant la Unió Esportiva Olot. I realment l'equip tenia moltes ganes, es sentia preparat, no?, per afrontar tal com l'hem afrontat, i sincerament crec que el resultat s'ha quedat curt. La primera part sobretot, els primers 20 minuts hem sortit amb molta convicció i inclús bueno, ara aquesta última al final, que l'àrbit pita al final, que l'Òscar marxava sol, no? Però bueno, satisfet per la feina feta i sabíem que ens costaria molt. Crec que els hem posat de darrere en... T'hem portat tot, dreta, esquerra, centro, ens ha faltat l'últim passe, ens ha faltat... Sí que és cert que el camp està sequíssim i nosaltres estem acostumats a... I es queixaven molt d'això els jugadors, l'excusa típica, no, és que el passe, és que el tal... Bueno, chico, pues és el que hi ha, no? Al final ens ha faltat una mica de qualitat amb l'última finalització, però bueno, al final no pots fer res, ja està, així ha quedat el partit. Al final hem sortit amb molta intensitat, s'han vist els primers 10 minuts, hem tingut moltes ocasions, i hem tingut la sort de fer el gol i després sabíem que seria un partit molt petit. Ens ha tocat defensar sota la segona part, però 3 punts que ens aproven més a prop de la descens i de quedar primers. Doncs hem parlat ja d'una de les polèmiques del partit, que va ser aquest final de temps, quan l'Hospi tenia una ocasió claríssima per marcar el 2-0, però va haver-hi més polèmiques. Una, de fet, s'ha fet, entre cometes, viral dins del futbol català, amb un possible penal a favor de l'Olot. També va haver-hi un gol anul·lat a l'Hospi que podria haver significat el 2-0 favorable al conjunt de Berenc. Anem a veure les dues, tant el penal favorable a l'Olot com el fora de joc de l'Hospi. Aquest és el penal que reclama l'Olot, que ara veurem la repetició. Són imatges extretes de la retransmissió d'ahir. El penal és penal, Sí, veiem-lo amb calma, ara ho veurem. La centrada per part de l'Olot, aquí veiem el Liaga, insistim, molt segur ahir. I la centrada des de la banda dreta de la Unió Esportiva Olot i que colpeja, crec que amb claredat, el braç de Marc Vicente. El té una miqueta separat, és veritat que no ho té en una posició molt antinatural del cos, que és una de les coses que també es fixen molt, però en qualsevol cas sí que sembla que és penal, favorable a l'Olot. Aquí hem de donar la raó als aficionats de l'Olot que es queixen. I després tenim aquesta imatge, aquesta jugada del possible fora de joc que van anul·lar a l'Hospi.
Veurem aquí ara a càmera lenta la repetició, veurem a Seju com busca a Sanku. Sembla Sanku una mica avançat des del punt amb quan els peus, però també és veritat que el defensa de l'Olot està cap endavant i en canvi Sanku està molt recte, per tant, sense una toma una miqueta més horitzontal, és complicat saber si va ser o no fora de joc. En qualsevol cas, el penal és penal, i que Johnny ho hem de reconèixer. Ahir al Betis no, li van fer una d'aquestes i deien que era penal. Del Betis són paraules majors, que tu coneixes la casa bètica. Deien que això de la mà, tenen que dir o totes o ninguna. És veritat que és involuntària, això també és innegable. S'ha de tallar el braç del defensa, sí. Si vols que no la toqui. Clar, aquesta és la polèmica, no? Ell està, Marc Vicente no està mirant la pilota, això és evident. Que no passa res, sinó el xiula. No? La té separada, però també és cert que, clar, aquí ja entraríem en aquello que es diuen, no? De si està en posició natural o no el braç. Et veig que jo pensava que tindries clar també que era penal i obres el debat que no és tan clar. A primera vas a molt i amb 800 càmeres i no, és que lo de les mans o són totes o ninguna. Jo diria, totes mans o ninguna. No ho veig tan clar, no? Com diuen des d'Olot. No ho veig tan clar, la veritat. I veig que... més clar el gol anul·lat, que és gol, perquè l'últim jugador jo crec que dona a Sanku que... És complicat també de saber, sense un bon angle. Insisteixo, sí que és veritat que els peus de Sanku estan per davant del defensa de l'Olot, però Sanku està recte i en canvi el defensa de l'Olot està, diguem-ne, ajupit cap endavant i per tant aquí podria haver una mica de debat. És complicat de saber, les mans tu tampoc ho veus, o com a mínim per tu no és penal. Iker, les dues coses, les mans i fora de joc. A veure, la veritat que no tenim les càmeres de primera que estiguin en diagonal per analitzar el peu o no de Sanku. En qualsevol cas, el gol, penso que si la polèmica si es pogués haver donat, pujava el gol al marcador, el penal és pita o no, s'ha de ficar. Així que tampoc és un gol que han tret a l'Olot perquè ningú t'assegura que Aliaga no l'hagués parat, no ho sabem. Bon porter per a tornar a Aliaga. Per això ho dic. I a més ahir, insistim, estava molt, molt, molt segur. Bé, doncs, en qualsevol cas, el que està clar és que no sempre és fàcil arbitrar ni molt menys, i en aquest cas doncs, bé, hi ha opinions de tot, tant del penal, possible penal que reclama l'Olot, com del fora de joc que reclama l'Ospi. Com deien, l'Ospi està a 4 punts i ara doncs, toca seguir remant, perquè està a 4 punts, però no és ni molt menys encara un objectiu assolit el que té ara mateix el Centre d'Esports Hospitalet, i el proper rival és el Prat. Partit molt complicat contra un rival que també està a la zona alta, a més el Sagnier, per tant un partit que serà ben difícil, Iker. Sí, serà complicat, un desplaçament al municipal Sagnier que mai és fàcil, i amb un Prat que la primera volta que va fer no té res a veure amb la segona, la veritat que han pujat bastant, porten una bona dinàmica, traient aquestes dues últimes derrotes que van tenir fa poc, però estan fent una bona segona volta, de fet estan quarts a la Lliga i en aquestes posicions del play-off no es regalen, estan molt cares a tercera i no serà gens fàcil poder sumar 3 punts davant el Prat. I després d'una victòria com la de l'altre dia, Joni, no sé si el pot ser un partit trampa, el del Prat, perquè els jugadors inconscientment, perquè evidentment ningú es pot relaxar, però inconscientment potser relaxen després de la batalla de l'Olot. Sí, però jo crec que per aquest motiu tenim el míster, que són els que té que ficar l'equip i si no guanyem el Prat, tirem el partit de l'Olot. O sigui, ara no hi ha marge, ja tenim que guanyar i anar pel partit. Home, és clar que l'Olot comença la seva setmana gran. Juga dos partits de Lliga, els dos com a local, i entremig jugarà la final de Copa Catalunya també com a local, per tant, evidentment, segurament la final de Copa Catalunya serà un punt important d'aquella setmana. Veurem si Pedro Dolera confia en els mateixos jugadors tant dissabte que juguen, com dimecres, com diumenge, o si fa alguna rotació. Veurem, perquè també és molt important, evidentment, aquesta setmana per l'Olot, al qual li desitgem molta sort a la Copa Catalunya, perquè segurament preferim que guanyi l'Olot abans que l'Andorra, no? Perquè és més proper a nosaltres l'Olot que no pas l'Andorra. Sí, està clar que si ha de guanyar un títol, que sigui la Copa Catalunya i que la Lliga sigui per l'Ospi, per tant, tota repartim. La sort per la final. Clar, repartim. Ells la Copa, nosaltres la Lliga. I que juguin pròrroga. També, evidentment, també pròrroga i penals. Johnny, no t'hem portat només aquí per parlar del partit de l'Olot, tot i que evidentment és una ocasió immillorable després de la victòria d'ahir de l'Ospi. T'hem portat també perquè fa dos o tres setmanes vam poder veure la teva presència a un documental de TV3 que es diu Futbol Modest, amb el capítol que es diu El cinturó creix, i sorties allà explicant l'interior del futbol modest, l'interior de l'Ospi en aquest cas.
Sí, l'interior de l'hospi, les tasques d'un delegat i, bueno, el documental que està molt bé, que t'apropa al futbol modest, que t'apropa a la realitat de l'altre futbol, no? No del futbol de Movistar i tal. Està molt bé, el documental va ser molt divertit i crec que ha quedat molt bé. Amb més protagonistes, no només el Joni Perea, tot i que sí que és veritat que segurament ets la part més important del documental. Un documental que es va gravar precisament amb motiu de l'Hospi Prat, de la primera volta, que vam perdre, tot s'ha de dir. I amb la presència, insistim, de diversos protagonistes, però en especial del Joni Perea, que a més expliques molt bé el que deies ara, no? La teva posició d'amant del futbol una mica d'abans, del futbol territorial, del futbol modest, en contrapartida, sabem que ets del Betis, també tot s'ha de dir, que el Betis és el teu equip professional, però el teu equip, diguem-ne, més del cor és l'Hospi, i tu sempre has estat un defensor d'aquest futbol una mica més d'abans, no? Odio el futbol moderno, que se sol dir ara. No l'odio tampoc, no? Però sí, de l'altre futbol, no? Del futbol, pues, el futbol més amateur, que la gent encara té que treballar i viure el futbol, no? És l'altre futbol, que jo crec que és el futbol més bonic, no? Menys professional, però en més sentit. Has parlat d'una cosa molt important, que també comenteu al documental, que és la feina dels futbolistes, no? Que tu comentes, no? que és molt complicat per un futbolista d'aquestes categories al futur, i que tu, amb els de l'Hospi, precisament els dius, escolta, què faràs després, quan tinguis 35 anys i ja no juguis? I que molts ja et diuen, no ho sé. Sí, sí, no, i algú que m'ha dit, no quiero que me preguntes esto. ¿Por qué no? Porque eso es... Porque ellos a veces no rumían, ¿no? Que, bueno, esto no va a ser eterno, esto no será eterno, ¿no? Y no volan. Algunos sí que digo, no, yo voy a positar, voy a... Además son deportistas, y la gran mayoría después volan a ser policías o cosas de estas. Pero, hostia, alguno vol ni parlar d'això, ¿eh? Y al final el fútbol se acabará. Y cuando ya vagis a la tercera, primera, no guanyaràs calés suficients per viure d'això, ja. Pues fer-ho com a hobby, entrar a les 8 de la nit, però bueno, que aprofiti mentre pugui. Com és l'Hospi per dins? Tu que coneixes molt la casa, hem vist una miqueta en aquest documental, tu que estàs dins cada dia, com és l'Hospi per dins? L'Hospi per dins jo crec que és un club, molt professional, que és un club que per estar tercera, t'ho diuen els propis jugadors, té una estructura de nivell superior, tenen medis de nivell superior, i l'Hospi és una bèstia per despertar. Que l'Hospi el dia que, com l'altre dia, com ahir, quan és un partit important i quan s'hi pugem i anem cap a dalt, l'Hospi té que ser una bèstia. És una bèstia perquè s'està gestionant molt bé, té molta capacitat, s'hi creix, per estructura de club, per on està ubicat. La ubicació és molt important també, aquestes categories. Però no és el menys d'ells, que fitxi a l'Hospi, que fitxi a l'Escala. Al final tenim un mercat molt més gran. Molta gent pot vindre a estudiar i jugar a l'Hospi. I l'Hospi s'està gestionant últimament molt professionalment. Els jugadors estan molt contents. Quan se'n van, s'estan encara... I se'n van molt contents. Sempre parlen més de l'Hospi. L'Hospi jo crec que està molt bé gestionat per dins. És molt professional en aquest aspecte. Et veig optimista de cara al futur. Sí. Suposo que al final el que falta només és que la pilota entri, no? Que és aquelles coses que som, és sí. almenys controlable de tot plegat. El que no podem controlar. Falta el que no podem controlar. Aquest any anàvem bé, vam tindre un petit batxe i jo crec que la victòria d'ahir tenim que tirar cap a dalt i és molt important pujar. Jo crec, mira, és que et diré una cosa, això està gravat, ho gravarem ara. Ojo. Si pugem, tornarem a pujar. Mira l'Europa, el Sant Andreu. És més difícil pujar de tercera a segona que de segona a primera. Queda gravat, tu. Queda gravat, si pugem. Has vist el documental, Iker? Sí, jo l'he pogut veure, el Joni és un crac i la veritat que sempre als partits a casa, que és quan té més feina, no? Ho ha explicat el documental, està en tots llocs, fins i tot amb les cabines, quan hi ha un temps de descompte, un canvi, mira cap amunt, et senyala quin és el dorsal. Per tant, està en tot, és un home de club, un home d'Hospi, i estic d'acord amb ell que penso que si pugem l'Hospi anirà cap amunt i tant de bo que sigui amb ell com a delegat. Quan tornarà el tuit de hoy juega l'Hospi? Hoy es diferente, hoy juega l'Hospi. Qualsevol dia pot tornar. Jo crec que... Potser és el que ens falta, per créixer. Pues que no sigui per això, ho faré diumenge. Perfecte. A veure si... Per les 10 finals, eh?
Per cert, una dada que ens dona Dani Arrèbola, soci del Centre d'Esport Hospitalet, que la gent es sorprendrà, però és veritat, l'Hospi matemàticament s'ha salvat del possible descens a Tercera Federació. És veritat que té 24 punts d'avantatge sobre la zona de descens, però com hi ha molts enfrontaments directes, doncs és impossible que tots superin a l'Hospi, per tant, matemàticament salvats. Però ahí descensos compensados, lo ha calculado. Sí, és veritat, estem salvats dels tres últims llocs. Podria haver-hi descens compensats i llavors l'Hospi podria baixar encara, però... Bueno, guanyaré un par de partits més. Hem de guanyar un mes per salvar la categoria. Iker, Joni, moltes gràcies als dos per ser aquí amb nosaltres avui i tant de bo, doncs seguim cap amunt, tant aquest any com el futur de l'Hospi. Gràcies, Andrés, i un plaer estar amb el Joni avui. Un plaer sempre. I a mi que m'inviteu. Amb el Joni. Doncs resumir tot el que va ser l'Hospilot, repassem ara els marcadors del futbol territorial. El Gornal va treure un empat al camp del Morell, equip o rival directe del conjunt de Raúl de Amo. L'Hospi de femení va veure ajornat el seu partit per culpa de la neu que va caure a Andorra. A segona catalana masculina, empat de la Uni Bellvitge, ara veurem imatges contra la Terlenca, i derrota de la Fundació Acadèmia de Futbol l'Hospitalet. Segona catalana femenina, derrota del Gornal i victòria molt aplastant de la Florida Club de Futbol al camp del Poblenou. I a tercera catalana masculina, doncs cap victòria. Derrota del Cambuceres A i B i derrota de la Florida A i B. I empat de l'Albirrojita 2-2 contra el Can Clot a la Plana i empat també del Campí a camp de l'Espluguem B. I empat de la Unificación Bellvitge davant el Terlenca, un dels equips de capdavanters d'aquesta segona catalana masculina. El conjunt de Pedro Milla suma un punt més per intentar escapar del descens. Un partit que va començar dominant. La primera part, sobretot, va ser molt superior. La Unificación Bellvitge va aconseguir marcar l'1-0 amb gol de Mohamed Lamas, minut 15. Primer quart d'hora és quan s'avança el conjunt de Pedro Milla i va tenir més ocasions durant la primera part per augmentar encara més aquesta distància, però el que va arribar aquí en aquest cas va ser un penal protestat o un possible penal protestat pel conjunt del Terlenca. No ho va xiular l'àrbitre, va considerar que no hi havia falta. Ja la segona part va començar a ploure molt i això doncs, segurament va descentrar una miqueta també a tots els jugadors. El Terlenca es va adaptar molt millor a aquesta situació. Ismael Cabello, minut 47, només començar la segona part, marcava l'1-1 que deixava el duel empatat. La segona part va ser segurament millor, aquí també demana un penal al conjunt de Pedro Milla, no al xiula, de fet, dissenya segona groga i l'expulsió pel jugador de la Unificación Bellvitge. I com dèiem, la segona part va estar millor al Terlenca barcelonista Club de Futbol i fins i tot va tenir alguna ocasió molt clara per endur-se els tres punts. Per ser el Terlenca que el porta David Rodríguez, que és tècnic hospitalenc i ex del Santa Eulàlia i de l'Unificación Bellvitge, precisament. Empat, com dèiem, 1-1 Bellvitge-Terlenca. Hemos tenido el equipo contrario donde queríamos, en su propio campo. Nosotros teniendo el balón y estando en zona alta, la presión también nos ha salido bastante bien, hemos tenido dos o tres ocasiones claras, aparte del gol, y era, bueno, habíamos propuesto ese partido y este nos ha salido. Y bueno, hemos ido al descanso y hemos hablado que muy bien, que está muy bien esto, pero en la segunda parte hay que estar concentrados, hay que estar tal. ¿Y qué ha pasado? Pues en el minuto uno, en lo que nos pasa a menudo, pues recibimos un gol de una marca de flagrante error que cometemos y el 9 está solo y nos hace gol. No, creo que la primera parte no hemos planteado bien o no hemos sabido interpretar el plan de partido que habíamos trabajado durante la semana y que la primera parte la hemos tirado. Entonces, pues bueno, al final la reacción es muy buena al descanso después de hacer algunas correcciones porque minuto 2 me parece que ya hacemos el empate y luego, bueno, creo que la expulsión nos ha perjudicado más que beneficiado, ¿no? Porque quizás hemos ralentizado la posesión, la circulación ha sido mucho más lenta y al final, pues bueno, no hemos generado las ocasiones que creo que deberíamos haber generado. I avui toca entrevista de comiat, perquè fa unes setmanes el Futbol Club Cambuceres anunciava eleccions, Julián Godoy ja és el nou president, i Ricardo Retxe, màxim mandatari des de 2007, diu adeu a la presidència. Ricardo Retxe, què tal? Bona tarda. Hola, Andreu, bones tardes. Per què? Per què has deixat de ser president del Futbol Club Cambuceres? Bueno, principalmente porque por mi situación laboral y personal pues no puedo dedicarle el tiempo como a mí me gustaba o como he podido ir desarrollando durante todos estos años. Y creo que hay que saber apartarse cuando uno no puede estar al frente y dar un paso hacia atrás. También ha congeniado que hay una persona
que conoce el club, que tiene ganas, y creo que ha sido el momento oportuno pues para bajarse un poquitín del barco. Parles de Julián Godoy, entenc, del nou president del Can Boixeres. Sí. Que el coneixes bé, que ha estat part de la teva junta directiva. Sí, lleva 7 o 8 años conmigo como tesorero y sabe perfectamente todos los intríngulis del club, el día a día, y él, pues por suerte para él y para mí, pues se puede hacer cargo del club. A mí me hubiese gustado continuar, pero es que si no puedo estar, tampoco tiene sentido que esté cuando no puedo acceder a las reuniones, no puedo acceder a los problemas del día a día. Telefónicamente sí, pero allí, como sabéis, hay que estar día a día y trabajar. Ara m'explicaves una cosa fora de càmeres que crec que és prou representatiu, no? Que els nens no et coneixen i que suposo que això de tu com a president et fa mal, entre cometes. Bueno, no, porque sí que es cierto que ahora paso un poco más desapercibido por la calle, pero claro, a mí yo siento nostalgia, que antes todos los niños pequeños de 4, 5, 6 años para arriba pues me veían, me saludaban y a lo mejor sus padres no me conocían tanto, pero decían, mira, ese es el presi. Y a mí eso me daba alegría, pero es que ahora pues la verdad es que no. Salgo por la calle a tomarme algo y veo un montón de mochilas del Can Boixeres y muchos ni me conocen. Anem a fer una mica d'història, Ricardo, perquè al final portes molt de temps, són 17 anys com a president del Futbol Club Can Boixeres, una entitat que va sorgir el 2006, unit d'una fusió del Can Serra i del sector Sant Feliu. Tu eres president del Sant Feliu, portaves un any de presidència del Sant Feliu, es va fer la fusió i suposo que aquell moment de creació d'un nou club va ser complicat, perquè al final qualsevol nou club és complicat i una fusió també pot tenir una mica de veus que els agrada més, que els agrada menys. En qualsevol cas, imagino que va ser un inici complicat, però es pot dir ara, ja, de tant de temps després, que va ser una bona idea aquella fusió del Futbol Club Can Boixeres. Sí, la verdad que sí, y a los resultados nos remitimos. Nosotros cuando hicimos la fusión en el 2006, tanto del sector San Feliu como del Can Serra, me parece que solamente surgieron 8 equipos, ¿vale? Mucha gente se marchó a los clubes de alrededor porque teníamos que empezar de cero y no sabían dónde iban a meterse y había muchas entidades alrededor con buenas categorías que los chavales pues decidieron probar suerte por ahí. A día de hoy pues tenemos más de 35 equipos, pues hombre, mira la vista atrás y tiene un sentido todo y vale la pena, aparte buenas categorías y una buena estructura i un referent que som en Hospitalet avui en dia. Des de 2007, són 17 anys com a president. Quin balanç fas? Ara deies una mica, no?, el balanç com a club, que és veritat que ha crescut moltíssim el Can Boixeres, i tu, personalment, quin balanç fas de tota aquesta etapa tan important de la teva vida? Jolín, yo me acuerdo en mis inicios que yo era muy temperamental a la hora de tomar decisiones en el club. Pues hombre, con el paso del tiempo pues he sabido calmarme, controlarme, no actuar en caliente y la prueba está en los buenos resultados que hemos tenido. Ha pasado mucha gente y yo creo que he hecho más amigos en el fútbol que enemigos, que alguno habrá también, porque para siempre no llueve a gusto de todos, pero yo lo valoro muy positivo. Sí, de fet, el comunicat que es penja a les xarxes socials del Can Boixeres, amb el teu comunicat on t'acomiades, té moltes respostes de molta gent que havia estat o que estava en aquell moment al Can Boixeres i tots són molt positius cap a la teva persona, que entenc que, home, una mica el pit sí que se t'infla, no?, de dir, jolín, he fet bé les coses o com a mínim he intentat fer-les bé com perquè tothom tingui aquesta percepció de la meva persona. Sí, la verdad que sí, porque, a ver, el día a día del club, el reconocimiento que tenemos nosotros siempre desde el 2006, hemos intentado hacer un club muy familiar, ¿vale? Ha crecido mucho y dentro de este crecimiento hemos mantenido pues la esencia de tener siempre puertas abiertas para todo el mundo, acoger a todo el mundo con problemas, sin problemas, y eso pues el día a día ya te da esa experiencia y ese agrado de la gente, ya te lo comunican. Pero bueno, si a mí me da más ilusión el reconocimiento pues de gente que igual hace 15 años, 14, 13, que no sabía nada de ellos, que se han ido perdiendo, y sí, que han puesto mensajes muy bonitos, y sí, a uno se le infla el pecho, sí. I has comentat una altra cosa clau del Can Boixeres, que ho has explicat, no?, és un club familiar,
I precisament avui, doncs, mirant una mica notícies antigues de la, de la teva persona, veia una notícia del 2009 on s'explicava que el Can Boixeres, que portava poc temps de vida en aquell moment, que el primer equip volia pujar a la primera territorial, però sortia estudiant que sí, que era un objectiu del Can Boixeres pujar al primer equip a la primera territorial, però que el posaves per darrere del futbol base. I és veritat que això segurament ha estat una de les claus de, del creixement del Can Boixeres, no? Perquè no és postureo, com se sol dir, sinó que realment el Can Boixeres, i tu en especial, sempre heu apostat molt més pel futbol base, l'heu posat per davant del primer equip, que segurament no és el més habitual en el món del futbol. Al fin y al cabo, la ilusión que nos dan los críos y los niños, pues es donde hay que apostar. Si tú haces una buena formación y tienes buenas categorías en el fútbol base, a la larga te da la categoría en el primer equipo. Pero bueno, yo a día de hoy creo que la línea a seguir en el club, y me consta que así será, es el fútbol base. Fútbol base. Que podemos estar en la antigua primera territorial, en segunda catalana, pues bienvenida sea. Pero la ilusión de ver el campo lleno, jugando equipos en preferente, yo no lo cambio por un segunda catalana un año o dos años. Hem parlat de les coses bones i suposo que també tindràs coses que no han estat tan bones, que fins i tot t'ho han fet passar malament. No sé si hi ha alguna cosa que vulguis oblidar o que et penedeixis. No sé las si tens coses cosa. Malas me las guardo para mí, pero al fin y al cabo, en la balanza de lo bueno y lo negativo, lo positivo tiene más fuerza que lo negativo. Ho hem comentat abans una mica el nom del següent president, en Julián Godoy. Com dèiem, ha estat part de la directiva d'en Ricardo Reche. Què hem d'esperar de Julián Godoy com a nou president del futbol Can Boixeres? Bueno, yo espero pues que si lo puede superar, ojalá, que yo voy a estar al lado de él para cualquier cosa que necesite y que si lo puede superar, mejor. Si me consta que lo va a hacer. ¿Por qué? Porque es un tío que, lo que te he dicho antes, no entra cualquiera, ¿vale? Entra una persona que lleva 8 años en el club, que sabe toda la filosofía, que sabe toda la metodología del club y me consta que tiene experiencia y tiene ganas, ¿vale? Y tiempo, y tiene tiempo también. Porque imagino que per tu, que, com dèiem abans, portaves 17 anys com a president, que el Can Boixeres és part molt important de la teva vida, trobar una persona a la qual li pots donar amb confiança al club és clau per poder marxar tranquil i relaxat. És difícil, és difícil. Pensar que de la junta directiva que actualmente somos, solo quedamos 2 fundadores. Uno era yo y otro continúa en la junta. O sea que más o menos la línea a seguir va a ser la misma. Y es muy difícil encontrar una persona válida, capacitada y más hoy en día con todo el tema de subvenciones, todo el tema de federación, todo el tema de los padres, es complicadísimo. Y encontrar una persona que le guste, que tenga tiempo y que se desvía por el club, pues yo me veo un reflejo en él. Suposo que és una de les coses més complicades que hi ha actualment en el món del futbol, de les entitats esportives amateurs, és precisament tot la feina que porten darrere, que cada cop és més, i no sé si a vegades us sentiu una mica, no vull dir abandonats, però sí que amb una quantitat de feina que no és fàcil de fer per una cosa que no és la vostra professió, que és... El nostre hobby, sí, però és el que te decía antes, que sempre lo positivo supera a lo negativo, y por muchos palos que te pongan entre las ruedas, como es tu hobby y lo haces sin ningún interés, por ilusión, pues vas siempre pues agradecido a lo que estás haciendo. I ja per acabar, Ricardo, què serà de la vida de Ricardo Reche? Ara, els dissabtes a les 6 de la tarda, que és quan juga normalment el primer equip al municipal de Can Boixeres, o el diumenge al matí, o... Bé, què faràs ara als caps de setmana? Els gaudiràs més o no sé, com et planteges la vida a partir d'ara? A ver, que yo dejo el club, pero yo no desaparezco. No, imagino que no marxes, no marxes. Yo seguiré viendo a los equipos del Can Boixeres cuando tenga tiempo, y los domingos, pues si no me toca trabajar, pues estaré como el número uno apoyando a todos los equipos. I et costarà ser un aficionat més i no poder, diguem-ne, tenir el teu punt de demanar? O tens ganes de poder veure-ho més tranquil·lament? Sí, la verdad que necesito también por pues estar un poco en detrás de la barrera y relajarme y tranquilizarme y ver el fútbol pues como un aficionado. ¿Vale? No obstante, pues cualquier cosa, como te he dicho antes, cualquier cosa que necesite Julián o cualquier entrenador o cualquier coordinador,
mi teléfono lo tiene y yo sigo siendo un fan del Camp Lucheras. Doncs Ricard, ha estat un plaer compartir també aquests 17 anys amb tu com a president dels mitjans de comunicació, des d'aquella ràdio L'Hospitalet que et molestava molt, i també a la televisió de L'Hospitalet. Un plaer, com dic, haver-te tingut durant tots aquests anys, i molta sort, ens seguirem veient al Municipal de Camp Lucheras. Sí, seguro que sí. Muchas gracias a todos por valorarnos, por tratarnos como nos tratáis, y que sigáis así. Yo seguiré estando en las gradas, animándoos y saludándoos a todos. Doncs tanquem així, amb el Ricard Oretze al futbol avui del programa. Fem una petita pausa i de seguida tornem amb el món del bàsquet. Fins ara mateix. Aquest triple de Gerard Sevillano va donar la victòria el passat dissabte al Sandà Electroclima Club Bàsquet L'Hospitalet, una cistella necessària, vital, i que sens dubte ha de servir com a punt d'inflexió per a l'equip de Claudio Jorquera, que d'aquesta forma posa fi a la ratxa de 4 derrotes consecutives. 86-83 va ser el resultat del partit, i l'Hospi, que encara que sigui de forma momentània i amb un quadruple empat, però surt de la zona de promoció de descens. Enric Bonet, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda a tothom. Va tornar a nevar, va tornar a ploure i va tornar a caure un triplàs d'aquells que feia temps que no vivíem al poliesportiu Marcelí Maneja. Déu-n'hi-do, a falta de 7 dècimes, eh? A falta de 7 dècimes d'aquest triplàs del gran Gerard Sevillano. Ara repassem aquest partit. Com sempre, anem primer a repassar què va passar amb els marcadors i la classificació de la Liga LEP. Uns marcadors amb victòria del Sant Feliuenc, 83-89 a la pista de l'Alginet. Com dèiem, el L'Hospi va superar 86-83 al Salou. El Figui Palma va superar àmpliament el Gran Canària, 88-51. L'Horta Godella va guanyar 89-75 al Sant Antoni. El Benicarló va caure 73-80 contra el Palmer Bàsquet Mallorca, gran sorpresa de la jornada, sens dubte. El Prat va superar el Mataró 90-81. I per últim, el Tarragona va caure davant del líder del Cartagena, un equip, com dèiem, el conjunt de Múrcia, que és el primer classificat, amb 18 victòries i 4 derrotes, 17-5 té el Sant Antoni, i el Prat té 16-6. D'aquests 3 equips sortirà el campió d'aquesta LEP Plata. Amb 12-10 trobem el Benicarló, el Salou i l'Horta Godella. En posició de play-off també, el Sant Feliuenc, 2 victòries i 12 derrotes. Després 4 equips en 9-13, que són el Figui Palma, el Gran Canària, el Sant Electroclima Club Bàsquet L'Hospitalet i el Mataró. En 12a posició l'Alginet, 8 victòries i 14 derrotes. Penúltim, el Palmer Bàsquet Mallorca, 7-15. I últim classificat, el Tarragona, 6 victòries i 16 derrotes. I hem vist el triple, del gran triple de Gerard Sevillano, però abans va haver-hi 40 minuts més de bàsquet amb victòria, 86-83 pel Club Bàsquet L'Hospitalet, Enric. La clau, anotar 80 punts o més. Això és el que li costava molt al CB L'Hospitalet. De fet, l'última vegada en fer-ho va ser el mes passat, però aquell dia els 82 punts no van servir de res perquè el CB Sant Feliuenc va acabar guanyant el partit. I l'última vegada que el CB L'Hospitalet anota 80 punts com a mínim i guanya, ens hem de remuntar el 16 de desembre davant el Palmer Bàsquet Mallorca. I van jugar amb foc, perquè els 20 punts com a mínim en cada quart van quedar en 19, justament en el darrer període, que és quan el CB Salou se'n va anar fins als 29. 45% en el tir de camp pel CB L'Hospitalet, 53% pel CB Salou, una mica millor. Però això sí, els del Tarragonès van llançar menys i també van tirar en menor mesura des del tir lliure. 13 vegades el CB Salou va anar al tir lliure, tot i que en va anotar 11, el CB L'Hospitalet va anar fins a 25 vegades a la línia del tir lliure, on en va convertir 20, és a dir, un 80%, millorant, evidentment, l'estadística que tan neguit ens posava. En la lluita pel rebot, 27-30, 3 més pels visitants, però això sí, el CB L'Hospitalet va capturar 11 rebots en atac. Quanta vida li van donar aquestes segones opcions a l'equip de Claudio Jorquera. I la dada, segurament, més gratificant de totes, és que si la setmana passada, davant del Safir Fruits del Ginet, el CB L'Hospitalet perdia només 7 pilotes, el dissabte es va repetir aquesta xifra. 7 pilotes perdudes únicament, que van ser, evidentment, balsàmiques per guanyar aquest partit davant dels salouencs.
quatre jugadors van anotar 10 punts com a mínim. Bakir Serdarevic amb 2 de 4 en el triple, Joan Pardina, 12 punts, tot i que va estar erràtic amb 3 d'11 en el tir de camp, el Gerard Sevillano, el gran Gerard Sevillano, li podeu dir Sant Gerard, li podeu dir Sant Sevillano, o li podeu dir Sant Gerard Sevillano i la Mare de Déu de Montserrat, que evidentment això el catapultarà. 25 punts màxim del partit. I Dan Radnouls, que gran va estar el pivot de les Bahames, amb 23 punts, 10 de 13 en el tir de 2, va estar colossal, 3 de 3 en el tir lliure, i perquè no va intentar cap triple, perquè si no també l'hauria convertit. Va sumar, a més, 5 rebots, va provocar 4 faltes, 29 de valoració, MVP del partit. Aquesta setmana sí que podem colar un jugador hospitalenc al 5 ideal de l'Alep Plata. Va superar per 2 punts els 27 d'Isaac Mayo. Va estar colossal també l'ex del CB l'Hospitalet, que va acabar amb 12 punts, 7 rebots, 9 assistències, va posar un tap, va provocar 5 faltes, i perquè veieu com d'igualat va estar el partit, 92 de valoració per cada equip. O sigui que més igualat ja no podia estar. Però finalment el 12è classificat va superar el 5è. I era molt important perquè el Palmer Bàsquet Mallorca va donar la campanada, va vèncer a domicili el CB Benicarló, de tal manera que no tot està decidit, ni molt menys quan falten tan poques jornades de campionat. Tornem a veure repetit aquí el triplàs de Gerard Sevillano, que jo crec que no me'n cansaré de veure-ho en les pròximes setmanes. Que tothom esperava la penetració, perquè és el que se suposa que diuen els llibres, no?, que s'ha de fer, però ell va veure el forat, va decidir llançar, i van dir el moment que va prendre aquesta decisió, en Gerard Sevillano. Evidentment, si hagués provat la penetració, estic també plenament convençut de que l'hauria anotat. És un jugador, evidentment, com ho diuen allà als Estats Units, un clutch player, no?, un jugador per moments d'aquests, no?, de buzzer beater, per seguir amb els anglicismes. Deixem destacar també un altre jugador, que per estadístiques potser no té uns números brutals de partit, que és Albert Homs, jugador clau pel seu Hospitalet. Mira les estadístiques, 5 punts, 3 rebots, no és una cosa exagerada, però amb ella pista, més 19. I no crec que sigui casualitat que quan l'Albert Homs està a pista, l'equip funciona millor, perquè és un jugador que fa de tot, que fa tot i ho fa tot bé, i és d'aquells jugadors tan i tan importants en qualsevol equip, Enric, Albert Homs. I és que moltes vegades no reflexen les estadístiques el que realment un jugador arriba a fer en pista, tu ho saps bé, perquè has estat jugador i has estat entrenador, i fixa't en una dada. Potser la seva aportació va ser crucial perquè el seu Hospitalet recuperés fins a 4 pilotes, però que se'n van derivar 11 punts. El CB Salou mai va notar ni un sol punt en quant a recuperació. Evidentment, la feina dels intangibles, aquí l'Albert Homs la domina, i de quina manera. Anem a sentir què deien els protagonistes del partit, just després d'acabar, evidentment, Claudio Jorquera, el tècnic del Salou, Jesús Muñiz, i, com no, el gran protagonista, Gerard Sevillano. No hemos tenido que reinventar demasiadas veces durante el torneo. Ahora una nueva vez, no hemos vuelto a reinventar, y esas veces cuando uno se reinventa, buah, no es fácil, no es fácil tomar dinámica de vuelta y bueno, nos ha costado, sí, una fase que nos costó, pero bueno, disfrutamos la victoria ahora y, como te digo, ya está, descansar un poco y ganar. La realidad, nuestra identidad es más lo que tenemos en este último cuarto, que hemos visto, ¿no?, donde el equipo se agarra muy bien atrás, donde compartimos más la pelota, donde jugamos más alegre, y tenemos que ir a eso, ¿no? Cuando un equipo, pues, evidentemente juega en su campo y le das muchas opciones, se ven arriba, pues yo creo que ha sido complicado. Y luego al final pues ha sido cara a cruz, y en este caso pues se lo ha llevado Ospina. Que quedava molt poc, quedaven 3 i escaig segons, i dic, bueno, sé que tothom està esperant que per a 3, al final estan pendents d'ajudar, i dic, bueno, al final per jugar-me una mica cara i creu que si piten falta o no falta, dic, bueno, he vist un espai, que m'ha deixat una miqueta d'espai en una mica de segon, i dic, bueno, doncs la tiro, i per tant, tenia clar, tenia ganes de ficar-la. I anem ara a explicar el que passarà d'aquí una setmana, perquè novament l'Ospi juga un partit superclau contra un equip que té el mateix exactament registre que el Club Bàsquet Hospitalet, el Gran Canària. Què hem d'esperar del Gran Canària? A domicili, a més.
Si el Gran Canària torna a jugar com ho va fer aquesta jornada, el seu Hospitalet ho té molt bé, perquè a la pista del Fibwi Palma, en el segon quart, van encaixar 22 punts i només en van anotar 7. Això és el pitjor registre, i mira que la Conferència Oest, el CB Almansa, li va posar fàcil, el Gran Canària, perquè en el primer quart, a la pista del Juaristi, van anotar només 9 punts i en el segon, 8 punts. Déu-n'hi-do quina primera part pel CB Almansa a Escòitia. Però el Gran Canària, com dic, evidentment, 9 victòries, 13 derrotes. Ara mateix està empatat juntament amb el CB d'Hospitalet, l'OMS Mataró i el Fibwi Palma. Té globalment un pèl millor les seves estadístiques col·lectives, però és en els individus on ens hem de fixar. Jakub Urbaniak, el segon millor anotador de tota la conferència est, amb 16 punts de mitjana, Arturo Fernández, 11 punts, a més, Urbaniak és el quart millor rebotejador, quasi 8 per partit, Morma Sambadiop en suma més de 7, i a sobre Finscott agafa 5 rebots cada jornada. En el tema de les assistències, aquí qui destaca és Fabio Santana, amb 4 per partit, 4 més en suma també Arturo Fernández, i 2-3 per partit en suma Edson David Tobar, que també és el màxim recuperador dels canaris. I compta amb els taps, aquí qui mana és Morma Sambadiop, que en porta ja 33. Portem 22 jornades, això vol dir que un tap i mig per partit. I també Finscott suma els seus taps, o sigui que molt de compte entre els uns i els altres pel proper dissabte. I el proper dissabte, a les 8 hora peninsular, jugarà l'Hospi a camp de Gran Canària, a la pista de Gran Canàries, i afortunadament l'Hospi no estarà sol, perquè hi ha un senyor hospitalenc, de l'Hospitalet, que fa temps va marxar a viure a Gran Canària i que mai es perd quan l'Hospi juga a Gran Canària. Miguel Ángel Martín, què tal? Bona tarda. Hola, buenas, què tal? Ho dic bé, no? No et perdràs ni molt menys el partit entre el Gran Canària i el seu Hospitalet, i animaràs al Club Bàsquet l'Hospitalet. Sí, sí, yo cada vez que vienen aquí yo voy a buscarlos al aeropuerto. O sea, yo estoy todo el día con ellos, todo el día con ellos. Veig que tens també la suadera del Club Bàsquet l'Hospitalet, imagino que regal d'alguna de les teves anteriors partits de l'Hospi. No, esta la fui en uno de los últimos partidos, la compré arriba. Sí tengo un llavero que me trajo Manute, José Manuel Olla, y un pantalón cortito me lo trajeron también el año pasado. Muy agradecido les estoy, claro. Anías al aeropuerto, deías Miguel Ángel, anías al partido, sí, sí. Y l'any passat vas tenir una mica de polémica amb la teva trompeta, no sé si aquest any també vols formar una mica de jaleo amb la teva trompeta per tal d'animar. Aquesta es. Anías al pavelló amb la teva trompeta, ¿no? Sí, sí, claro. Bueno, tengo más cosas ahí y ahora estoy a ver si me dejan un tambor. Estaràs sol, suposo. No sé si portaràs algú de la família que t'ajudi a animar, per no ser l'únic que anima el Club Bàsquet l'Hospitalet. Estaré solo, solo. Yo voy con mis pancartas, mi bocina, mi artillería y allí lo doy todo. Per cert, no sé si vols saludar el gran Enric Monet, que sé que moltes vegades us escriviu, us saludeu a través de les xarxes socials. Aquí està l'Enric Monet per tu, Miguel Ángel. Buenas tardes, don Enric. El crac número 1, el fan, el supporter per excel·lència que tot equip de bàsquet ha de tenir, que ho sàpigues. Es un placer escucharte tus estadísticas. Me les invento totes, ja ho saps. No se les inventa Miguel Ángel, que evidentment l'Enric ja ho sap, s'ho currava moltíssim. Miguel Ángel, un plaer saludar-te, que hagués estat avui amb nosaltres a l'Ila Can Joc, i tant de bo puguem veure una victòria de l'Hospi aquest dissabte a les 8, a les 7 a Canàries i a les 8 aquí a la península davant del Gran Canària. No serà un partido fácil, ¿eh? Si mi amigo Enrique es de estadísticas, es un equipo que en casa es más o menos como nosotros. O sea, en la temporada lleva 6 victorias y 5 derrotas. Pero luego también es como nosotros fuera. Nosotros nada más hemos ganado 2 partidos fuera y ellos han ganado 3 fuera. O sea, son como nosotros, más o menos una roca en casa. No, los partidos que han perdido aquí no han sido por muchos puntos. Será difícil, Miguel Ángel, será difícil. No tenim molt de temps, Miguel Ángel, un plaer saludar-te i en parlem el dissabte. Vale, adeu.
Doncs gràcies a Miguel Ángel, a Enric, no marxis, que hem de parlar del Joventut Hospitalet, si tenim temps, que crec que no, però en qualsevol cas anem a repassar primer els resultats del bàsquet territorial. I comencem pel Joventut Hospitalet, precisament, a l'equip del conjunt de Miqui Molgosa, que va guanyar 67-50 davant del Cerdanyola, a la Copa Catalana Masculina, victòria del Tec Sala i derrota de l'Ecoland, primera catalana masculina, 3 derrotes del Sant Josep Obrer, de la SI també del Catòlic, que malgrat això continua líder. Primera catalana femenina, gran victòria de la S de Javi Solomando, molt important per aconseguir la salvació. La segona catalana masculina, derrota a la SB. I a segona catalana femenina, el derbi va anar pel Sant Josep Obrer davant del Coll Blanc i el Joventut Hospitalet B continua líder després de guanyar el bàsquet Molins. I anem a parlar del Tecla Sala, que va aconseguir la victòria, novament, en aquest cas davant del grup Garna, i això fa que el conjunt de Cristian Gómez continuï líder d'aquesta primera catalana i tingui cada cop de Copa Catalunya, perdó, i cada cop més opcions de pujar a la Supercopa. Un partit guanyat 68-57, igualat durant la primera part, i a poc el conjunt de Cristian Gómez va estar cada cop millor per aconseguir finalment aquesta victòria. Ara mateix el Tecla té un balanç de 17 victòries i 2 derrotes només. El segon és el Prat amb 14-5, per tant, falten 7 jornades. Per tant, amb 3 victòries, amb 3-4 victòries, el Tecla Sala s'asseguraria pujar a la Supercopa Catalunya. Per tant, seria, sens dubte, un gran èxit pel conjunt de Cristian Gómez. Ha sido un partido duro porque bueno, es un rival difícil que está en la parte alta. Además han jugado en zona, se han puesto en zona desde el minuto 2 de partido 3 y bueno, eso nos ha costado. Pero bueno, hemos sacado al final el coraje y moviendo un poquito bien el balón hemos conseguido sacarla y bueno, sumamos una más que en estas alturas es importante. Una pista complicada, la verdad, no estábamos acostumbrados a jugar aquí, un equipo que sabemos que tiene mucho ritmo, que defiende muy bien, que nos iban a presionar, pero al final pienso que el equipo ha sabido sacarlo, hemos dado un golpe en la mesa que era importante después de la derrota contra Lluïsos de Gràcia la semana pasada y bueno, a seguir. Doncs volíem parlar del Joventut Hospitalet, que ha aconseguit també, matemàticament ja està dintre dels 5 primers i per tant fer final a 4. No tenim temps, Enric, em sap molt de greu. La setmana vinent parlarem més del Joventut Hospitalet. Ho haurem de fer perquè Manresa CBF també va patinar, ja ho vam dir. I la setmana vinent, compte, Roser contra Gramenet, partit molt important. Passem a la plana poliesportiva. Posem a l'ordre la informació poliesportiva, destacant novament a Edu Castro, l'entrenador hospitalent del Futbol Club Barcelona d'hoquei, va sumar el seu 21è títol després de guanyar aquest diumenge la Copa del Rei superant el Sant Just per 0-6. L'enhorabona a l'Edu Castro i ara repassem els marcadors. I comencem per la victòria de l'Hospitalet Pioners, 13-31, a camp del Barcelona Pagesos. També victòria del Rugby Club Hospitalet. Ara veurem imatges d'aquest 20-3 davant del seu Barcelona. En futbol sala, derrota de l'ex de Jordi Arxilla, 1-3. Continua quart, en tot cas, el conjunt hospitalenc. Futbol sala segona divisió B masculina continua la bona trajectòria de l'Hospitalet Béisport des que l'entrena Borja Burgos, 2-5, victòria a Picassent. A futbol sala divisió d'honor catalana masculina, gran triomf de la Leña de Ken Watanabe, 4-3, i derrota contra de l'ex de Sergio Lamaña, 7-3, a la pista de líder del CCR Castelldefels. Voleibol, Superliga 2 femenina, derrota del conjunt de Jesús Molés, 3-1, del Club Esportiu Voleibol Hospitalet. El masculí, en canvi, va guanyar 1-3 a la pista del Manresa. En Waterpolo, primera divisió espanyola, 12-7. Victòria per l'equip de Judit Pujol, ara veuen imatges d'aquest partit. I, en canvi, victòria del conjunt masculí 7-12 a la piscina d'Alcaldes. I per últim, el tenis taula, primera edició espanyola, Club Tenis Taula Hospitalet 5, Club Tenis Taula Barcelona 1. I el Rugby Club Hospitalet ja està matemàticament salvat la temporada vinent. El conjunt de Jordi Sánchez repetirà a la divisió d'honor P després del triomf d'aquest dissabte per 20-3 davant el seu Barcelona. Un partit que ho podeu veure, marcat per la pluja, pel fang, va ploure molt a l'Hospitalet dissabte, durant tot el dia el partit es va jugar a les 4 de la tarda i això va fer que el terreny de joc estigués com ho estic veient, impracticable, amb moltes dificultats per poder jugar i això va fer que el joc fos menys vistós,
més de xut i no tant de curses, amb la sensació aquesta de un joc molt més físic del que és normal en aquest esport. Va guanyar el Rugby Club Hospitalet 20-3, amb aquesta victòria aconsegueix la salvació l'equip de Jordi Sánchez. Anotacions de Pata Gocide, de Felipe Rojas i de Facundo Nahuel a Mesaga, i també doncs Ignacio Contardi amb un xut a pals i un drop va aconseguir doncs aquests 20 punts favorables al Rugby al Club Hospitalet, que com dèiem, amb aquesta victòria salva matemàticament la categoria. Falta només una jornada, que serà d'aquí a 15 dies a Camp del Toro Rugby Club. Llevamos toda semana analizando la posible lluvia, planteando la semana como guerra, tanto los chicos del A como los del B, en los entrenamientos duros, porque al final jugar con agua significa más balones al suelo, muchas más melees con el desgaste para la primera línea, pero creo que lo hemos conseguido y hoy es un día para celebrarlo. Siempre con actitud y a un partido difícil por la lluvia, el rival era duro y la última vez ganaron aquí. Y veníamos con ganas de ganar la permanencia gracias a los puntos de este partido y por la lluvia ha sido un partido divertido y duro. I la S de Waterpolo segueix apurant les seves opcions per estar a la final 4 de la primera divisió femenina. El conjunt de Judit Pujol va superar el Concepción Ciudad Lineal per 12-7 en una primera part igualada, o com a mínim en la qual el Concepción Ciudad Lineal va estar al mateix nivell que l'agrupació esportiva Santolària, però sí que a partir del tercer període va estar molt millor la S, va estar molt millor el conjunt de Judit Pujol, i això va permetre que finalment guanyés 12-7, amb 4 gols de Lucía Rodríguez, amb 3 de Raquel Argente, amb 2 de Marina Muñoz, i també van anotar Ekaterina Aleixina, Ariadna Ros i Mar Pàvia. Amb aquesta victòria, la S setè, està a 7 punts del Vallirana, que és el mateix al quart, que seria el que marcaria aquesta final a 4, i per tant ha de remuntar aquests 7 punts amb els 5 partits que li queden a la S per estar en aquesta final a 4. Molt complicat, però ho intentarà l'equip de Judit Pujol. No hemos comenzado muy bien en defensa y en el ataque hacíamos buenos lanzamientos y buenas jugadas, pero el problema es que iban fuera o al palo. Después es cierto que a partir de la segunda parte hemos comenzado a hacer las cosas bien y con mucho acierto y nos ha hecho remontar el partido. Al principio lo veía un poco igualado y pensaba que íbamos a ir como más igualadas, pero luego ya hemos empezado a arrancar y la verdad que bastante bien. I per cert, tant la Judit Pujol com a entrenadora com la Marina Muñoz, les dues que heu vist ara com a jugadora, estaran presents als entrenaments de la selecció espanyola cadet femenina de waterpolo, que realitzaran del 25 al 28 de març al CAR de Sant Cugat. Felicitat, doncs, a les dues. I amb això acabem l'Hospitalet en joc d'avui, gràcies a l'equip tècnic per fer possible aquest programa, i recordar que aquest diumenge a 13:45 novament podreu seguir l'Hospi en directe a través de televisió de l'Hospitalet. Fins al proper dilluns, que tingueu una molt bona setmana.